Bé, bon dia. Moltes gràcies als mitjans de comunicació per assistir a aquesta roda de premsa que avui la volíem dedicar a valorar la deriva del pacte fiscal, la deriva que ha iniciat el projecte de pacte fiscal una vegada la senyora Alicia Sánchez Camacho és qui ha agafat el timó d'aquesta nau i, evidentment, amb Alicia Sánchez Camacho al timó d'una nau que per si mateixa ja era prou feble, la nau del pacte fiscal se'n va definitivament cap a la deriva. La senyora Alicia Sánchez Camacho ha adoptat aquest protagonisme i la iniciativa política perquè algú la va investir en el seu moment com a capitana general, com a virreina de Catalunya. Va ser el govern de Convergència i Unió qui ha estat pactant durant tots aquests mesos amb el Partit Popular de forma compulsiva. Ho hem vist als ajuntaments, com el de Badalona, a la Diputació de Barcelona, ho hem vist amb els pressupostos de la Generalitat de Catalunya, i és a través d'aquests pactes que s'ha investit i s'ha atorgat un protagonisme al Partit Popular a Catalunya i a la senyora Alicia Sánchez Camacho, que ara es pren de forma que ella considera oportú i se'n va a negociar directament amb el govern de l'Estat espanyol aquest pacte fiscal. Avui ja podem dir que si el pacte fiscal és el projecte del Partit Popular, si el pacte fiscal és el projecte de l'espanyolisme a Catalunya, el pacte fiscal ja no pot ser bo per al nostre país. El pacte fiscal, nosaltres ja vam dir moltes vegades que era inviable si el que es proposava era que tots els impostos que paguen els catalans i les catalanes es quedessin a Catalunya i es poguessin recaptar per part dels catalans. Però una vegada, a més, aquest pacte fiscal es converteix en una burla, es converteix en un insult a la intel·ligència de la mà de la virreina de Catalunya, la senyora Alicia Sánchez Camacho, és el moment de deixar que el Partit Popular i l'espanyolisme, si volen, es quedin amb aquest projecte de pacte fiscal, que ja no sabem exactament on va, que ja no sabem on va aquest vaixell que va a la deriva, i el govern de la Generalitat es dediqui a governar en favor dels interessos de Catalunya i es dediqui a apostar decididament per l'exercici del dret a l'autodeterminació, que és l'únic projecte polític que efectivament ens permetrà recaptar tots els impostos que paguen els catalans i les catalanes al nostre país. Veiem com aquests projectes de pacte d'encaix amb Espanya al final els acaba utilitzant l'Estat espanyol i l'espanyolisme en contra nostra, en forma de burla, en forma d'anar disminuint, anar arrenant amb les aspiracions del poble de Catalunya. Ja va passar amb l'Estatut del 30 de setembre. Una vegada l'espanyolisme va fer seu aquell estatut a través de la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, ja ha quedat anorreat, ja ha quedat amb no res. Ara passa exactament amb el pacte fiscal. Una vegada l'espanyolisme es fa amb el pacte fiscal, automàticament passa a ser utilitzat com a boomerang en contra dels interessos del nostre país. El govern de la Generalitat de Catalunya li ha de parar els peus d'una vegada per totes al Partit Popular i a l'espanyolisme al nostre país. No pot ser que es toleri per més temps aquesta burla que estan exercint dia a dia el Partit Popular, Alicia Sánchez Camacho, Llanos de Luna, Montoro, Rajoy, contra els interessos de Catalunya. L'altre dia la senyora Llanos de Luna va dir que la independència de Catalunya significaria l'empobriment del nostre país, quan això és una mentida sense cap tipus de rigor i sense cap tipus de base científica, perquè el rigor i la base científica dels estudis econòmics que s'han fet sobre aquesta qüestió demostren que Catalunya seria un dels països més rics de la Unió Europea, com així deia i reconeixia l'excap del Fons Monetari Internacional quan se li va preguntar sobre aquesta qüestió. I encara és hora que el govern de la Generalitat i el senyor Andreu Mas-Colell li parin els peus a aquesta senyora, es posin al costat dels interessos del nostre país i diguin que Catalunya serà un dels països més rics d'Europa amb la independència. No pot ser que hi hagi aquesta impunitat per part dels dirigents del Partit Popular al nostre país. La senyora Alicia Sánchez Camacho, per tant, que es quedi, si vol, amb aquest pacte fiscal, nosaltres el que hem d'apostar és per l'autodeterminació i per la independència del nostre país, que és l'únic que efectivament ens permetrà recaptar tots els impostos que paguen els ciutadans de Catalunya, que ens permetrà acabar amb l'espoli fiscal, que ens permetrà invertir en els sectors productius del nostre país, que ens permetrà sortir de la crisi econòmica en la que ens ha portat precisament aquestes polítiques de l'espanyolisme, aquestes polítiques del govern central fonamentades en una economia que no aposta per la productivitat, per una economia que aposta per l'especulació, que aposta per la despesa desenfrenada, que aposta, en definitiva, per tot allò que no són els interessos del nostre país, com ara veiem que ressuscita el corredor central ferroviari
o que s'impedeix la gestió catalana de l'aeroport del Prat. En definitiva, el que li demanem a aquest govern de la Generalitat és que canviï el rumb, que canviï de vaixell i que canviï de timoner. Deixem el rumb del Partit Popular, deixem el vaixell del Partit Popular, deixem la timonera, la capitana del Partit Popular i apostem definitivament per anar cap a l'únic camí, cap a l'únic horitzó, cap a l'únic objectiu que significa la dignitat de Catalunya, la viabilitat de Catalunya i el prestigi de Catalunya, com reconeixia l'ex-cap del Fons Monetari Internacional. Catalunya pot ser un dels països més rics d'Europa amb estat. Sense, ja veiem com cada vegada ens van prenent el pèl de forma més clara, més desenfrenada i més desacomplexada. En aquest cas, la darrera, aquesta, la de la senyora Alicia Sánchez Camacho, que és una burla a la intel·ligència quan l'espanyolisme ja es queda amb el pacte fiscal, ja es queda amb el concepte de pacte fiscal com s'ha quedat amb el concepte d'Estatut de Catalunya. D'aquí ja no en podem treure i no en podem esperar res de bo. Bé, aquesta era la valoració que volíem fer. Si tenen alguna pregunta. Bé, doncs estem preparant a consciència aquest ple sobre les retallades. Recordem que quan el vam demanar, aquest ple sobre les retallades, algú ens va dir: «Escolteu, però els pressupostos ja s'han aprovat». I nosaltres ja vam avisar, però les retallades no s'han acabat. Poc després vam conèixer que els pressupostos de la Generalitat s'haurien de revisar perquè estaven inflada la partida d'ingressos, per tant, hi haurà notícies de noves retallades en els propers mesos i ara hem conegut les que aplica el govern de l'Estat, fonamentalment en Catalunya. Nosaltres el que anem a constatar és que aquí tothom s'atreveix en Catalunya, que les retallades fonamentalment s'apliquen sobre Catalunya i sobre els catalans. El govern de la Generalitat ha estat qui ha retallat els sous als treballadors públics, ha estat qui ha retallat la inversió en infraestructures, ha estat qui primer ha retallat la sanitat i l'educació. I ara el govern de l'Estat es dedica a retallar una vegada més tot allò que afecta els catalans i les catalanes: la inversió en infraestructures, els deutes pendents que no paguen, com el de la disposició addicional tercera. En definitiva, una deslleialtat, unes retallades que hem de patir per una doble via els catalans i les catalanes. El que anem a constatar és que mentre Espanya no retalla, mentre Espanya es mantenen les pensions, es mantenen els sous dels treballadors públics, les comunitats autònomes es mantenen, si fa no fa, amb els mateixos pressupostos que tenien abans, és Catalunya qui ha de suportar tota la política de retallades, tant les pròpies del govern de la Generalitat com les del govern popular i de les del govern espanyol. I li anem a dir al senyor Andreu Mascolell: quan ell va començar la política de retallades, ell i el president de la Generalitat, el senyor Artur Mas, ens deien: hem de fer aquestes retallades per no acabar com Grècia. Hem de fer aquestes retallades per no acabar amb una situació econòmica com la grega. I els hi preguntarem: avui Catalunya està més a prop d'acabar en una situació com la grega o més lluny d'acabar en una situació com la grega? Avui Catalunya, formant part d'Espanya, d'aquest vaixell que s'enfonsa, que es diu Espanya, i que és la preocupació de tota Europa, està més a prop de Grècia o més lluny de Grècia? És evident que avui estem més a prop de Grècia que no pas fa un any quan va començar aquesta política de retallades. És a dir, que no ha funcionat, que no ha servit, que no és la medicina que necessita el nostre país. Anar retallant indiscriminadament, anar retallant una vegada rere l'altra, l'únic que fem és treure-li diners a l'economia i que l'economia catalana no pugui fer front als reptes que avui té plantejats. Només amb la recuperació de l'espoli fiscal, només amb mesures de xoc, només amb mesures de fons i estructurals, com significa acabar amb l'espoli fiscal a través de l'Estat propi, pot fer que l'economia catalana recuperi el seu dinamisme, sortim de la crisi i passem a ser un dels països més rics d'Europa. És a dir, que tot el que fins ara hem fet i el que hi ha previst fer, que és aquest pacte fiscal per part del govern de la Generalitat, que ja ara és un pacte fiscal d'Alicia Sánchez Camacho i del Partit Popular, no serveix per sortir de la crisi i ens portarà a més i més retallades una vegada rere l'altra, obligant la ciutadania de Catalunya a patir de forma que no s'ho mereix. Nosaltres el que plantegem és que s'obri ja una nova via, un nou escenari, una vegada s'ha demostrat que les vies, que els camins que hem seguit fins ara no aconsegueixen solucionar els problemes que tenim plantejats. Dos apunts sobre el pacte fiscal. Procedimentalment, aquí al Parlament de Catalunya s'ha fet una comissió i hi ha unes línies mestres més o menys pactades
Com quedaria, després de l'anunci de la presidenta del Partit Popular, precisament aquestes conclusions que encara no s'han portat a ple? Això clar, és que el problema és aquest. I després també li volia comentar si el president de la Generalitat ja els ha citat, com va dir que faria per començar les converses. Bé, és que precisament el problema és aquest, és a dir, allò que el govern de la Generalitat al·legava per no portar el pacte fiscal al ple del Parlament de Catalunya era que volia ampliar el consens, fonamentalment el PSC i amb el Partit Popular. Doncs bé, el que hem vist és com el Partit Popular ha utilitzat aquest temps que ha perdut el govern de la Generalitat en favor propi per erigir-se com a virrei de Catalunya, com a virreina de Catalunya en aquest cas, i pactar-lo directament amb el Partit Popular a l'Estat espanyol. És una burla, és un insult a la intel·ligència i és un menyspreu majúscul al propi govern de la Generalitat. Però en definitiva ha estat aquest govern de la Generalitat qui ha enaltit i qui ha creat la figura, el virreinat, la capitana general Alicia Sánchez Camacho. És a dir, que hi ha una part de responsabilitat també en el tracte del govern de la Generalitat que li ha dispensat de favor al Partit Popular a Catalunya i a la senyora Alicia Sánchez Camacho. Ara, evidentment, ens trobem amb la situació que és l'espanyolisme qui s'ha quedat amb el concepte de pacte fiscal, ara és l'espanyolisme qui pensa gestionar des de la seva òptica i a favor dels seus interessos i no de Catalunya aquest concepte i aquest projecte de pacte fiscal. Quan això arribi al Parlament de Catalunya, el que ens preguntarem és què estem aprovant, què estem debatint, què estem votant, si en definitiva allò que aprovi o voti el Parlament de Catalunya s'haurà d'acabar negociant amb el Partit Popular i paral·lelament el Partit Popular de Catalunya ja està negociant això amb el Partit Popular espanyol, evidentment aquest projecte ja queda en mans i queda subjecte als interessos del Partit Popular espanyol que el gestionaran de la manera que considerin més oportú. És a dir, que per nosaltres queda tocat de mort el pacte fiscal, per nosaltres ja és un vaixell que té una via d'aigua que en aquest moment s'està enfonsant i que l'utilitzarà l'espanyolisme per tornar-nos a marcar un altre gol per l'esquadra, com ja van fer amb l'Estatut una vegada va sentenciar el Tribunal Constitucional. La segona pregunta era si el senyor Artur Mas s'ha posat en contacte amb nosaltres. Que jo sàpiga, encara no. M'imagino que ho farà en el nostre portaveu parlamentari, el senyor Alfons López Tena. Fins ara a mi no m'ha comentat que hagi rebut aquesta crida, aquesta invitació a parlar amb ell. Quan ho faci, doncs anirem gustosament a parlar amb el senyor Artur Mas i a dir-li exactament això, que abandonem ja les estratègies i els pactes amb el Partit Popular, que inclouen ara també el pacte fiscal, PP, pacte fiscal, i que apostem definitivament per un projecte d'autodeterminació, d'estat propi i de recuperació de l'espoli fiscal i d'allò que Espanya ens pren cada any, allò que Espanya ens roba, aquests 16.000 milions d'euros que xifrava el conseller d'Economia, el senyor Andreu Mas-Colell, a través de l'estat propi. És a dir, que d'alguna manera allò que ells ja van aprovar tímidament, però que van aprovar en el seu Congrés Nacional, que l'horitzó havia de ser l'estat propi, ja no pot ser un horitzó, és a dir, un horitzó on no hi arribes mai, perquè a l'horitzó no s'hi arriba mai, sinó un objectiu polític immediat de primera magnitud, precisament per aconseguir allò que ells pretenien aconseguir a través del pacte fiscal, ho haurem d'aconseguir a través de l'estat propi. Molt bé, doncs moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa matinera avui i esperem que pugui ser un ple ben profitós. Gràcies.